No ens podem permetre aquest model de desenvolupament urbà que acabi expulsant a les classes populars i a les classes mitjanes de la ciutat pel preu de l'habitatge, i per tant hem de fer els màxims esforços amb la màxima col·laboració institucional per prioritzar el que és una de les principals demandes ciutadanes, que és atendre aquesta necessitat d'accés a l'habitatge en condicions dignes i habitables. També és un exercici de transparència, no? Posar en valor que aquest observatori no només és una eina per fer les millors polítiques de dret a l'habitatge, sinó que també és per avançar en la transparència de les administracions públiques, per proporcionar aquestes dades al conjunt de la ciutadania i, per tant, que la ciutadania tingui informació de primera mà, i també perquè tingui informació per fiscalitzar després les polítiques de la pròpia administració pública.